Bona tarda, són les 7. Comencem el primer programa d'aquesta setmana, del torn de tarda d'aquesta setmana. I ho fem a La Noia. Prenent com a font d'inspiració al modernisme, la Lliga de Capellades presenta una exposició de fotografies que es diu Una mirada al modernisme, de la mà d'11 fotògrafes de l'agrupació fotogràfica del municipi. I qui ens en pot donar tots els detalls, perquè està in situ, és la Mireia Guilella. Bona tarda. Què hi podem trobar en aquesta mostra? Molt bona tarda, Guillem. Mira, sóc ara al Saló Rosa del que és aquest espai social de la Lliga de Capellades, com comentaves, i efectivament, 11 fotògrafes són les protagonistes de les fotografies que veurem. Comencem amb la sèrie d'una d'elles que és especialment creativa. Ja veureu. Bona tarda, Anna. Hola, bona tarda. Les teves fotografies són aquestes tres, sí, concretament? És una sèrie, una petita seqüència, que parla una mica de qui eren elles, qui eren les dones del modernisme, qui eren les artistes del modernisme. Dones que són desconegudes, que el seu nom no ha quedat en la història, diguem-ne. Exacte, que no surten als llibres de text i, en canvi, tenen una obra molt significativa, molt important. I, a més de ser artistes, van ser lluitadores per l'educació de les dones, perquè les dones poguessin tenir un espai públic. Uh-huh. I per això els has esborrat, diguem-ne, la cara, precisament per fer èmfasi, sí, amb la seva importància i que no se les hagi com reconegut amb justícia. Exacte. És una mica una fotografia que diem expandida, més experimental, més híbrida, uh-huh, en la qual jo doncs m'apropio de les seves imatges, uh-huh, i després doncs les intervinc per una mica explicar això, qui eren aquestes dones i quina importància tenien i jo crec que tenen per tothom en l'actualitat. Moltes gràcies, Anna. Doncs ens conviden a reflexionar aquestes imatges. Gràcies. Si seguim per aquí, ens trobarem amb la Rosa, que també s'ha inspirat en persones dins d'aquest modernisme, que és el leitmotiv. En el teu cas, Rosa, amb nens i nenes. Nens i nenes, sí, sí. La meva col·lecció només van ser dues fotografies i em va agradar doncs plasmar els nens. El nen em va fer molta gràcia perquè anava vestit de treballador de l'època, uh-huh, i les nenes doncs estaven començant a fer un joc del palet que es feia abans. Són unes fotografies que has fet en la colònia Güell, si no m'equivoco. Exacte. Sí, això es fa un dia que fan una fira i es vesteixen d'època, de l'època modernista. I bé, vam fer l'excursió allà i vaig aprofitar per fer aquestes fotografies. Moltes gràcies, Rosa. Seguim una mica més enllà, perquè aquí també ens hi espera la Teresa. Bona tarda, Teresa. Hola, bona tarda. Les teves fotografies, la teva sèrie, també són tot dones, eh? Sí, són tot dones. Aquestes són tres fotografies de dones d'època modernista que ve ser un reconeixement, un homenatge a aquestes dones que reivindicaven el seu lloc i reconeixement en la societat d'aquell temps. O sigui que per mi és molt important copsar doncs, això, no? aquesta mirada, no? La provocació, fascinació, admiració. Totes elles busquen quelcom més, no? I això els hi costava molt. En la transició del segle XIX al segle XX, aquell trànsit del modernisme era una mica complicat. Fan goig aquests vestits, aquestes pameles que porten, aquests guarniments. Sí. De fet, jo els hi he posat provocació amb la mirada, fascinació amb la mirada i admiració amb la mirada. És a dir, per mi això doncs també m'emplena molt, no? És a dir, que tingui emoció, no? L'art de fotografiar, a mi, com deia la Cristina García Rodero també, doncs fotografiar emociona i per mi és emoció. On les has fet, tu, aquestes fotografies? Aquestes les he fet justament en el 5è aniversari. L'associació té 6 anys de vida com a associació, tot i que hi ha moltíssima gent que té molts anys de vida fotogràfica en aquesta entitat, però 6 anys, i l'any passat que celebràvem el 5è aniversari, vam fer una festa molt maca, molt xula, i ho vam encarar, la Junta va decidir de fer-ho també en l'àmbit del... tot amb la mirada del... el modernisme, vaja, i aquí doncs tots vam fer una gran festa i tot va ser enfocat a això. Jo les vaig fer l'any passat en la nostra festa fotogràfica. Fa 3 anys
que feu aquesta exposició de únicament dones. Com és això? Això, jo m'agrada que m'ho preguntis. Tenim un, gràcies al nostre president, que fa 3 anys va apostar, donat que som una bona munió de dones en l'associació, el nostre president, amb la seva junta, va decidir doncs, que podríem també tenir aquesta visibilitat i aquesta altra nostra mirar més en femení, doncs, que també el poguéssim exposar. I doncs, en el, dins l'àmbit del Dia Internacional de la Dona i sempre durant aquest trimestre, fa 3 anys ja vam exposar, vam fer una exposició sense cap gaires... sempre la mira, el títol era La Dona i vam exposar, doncs, bueno, és que són potser unes 20 o 25 dones, eh? I vam exposar moltes. L'any passat vam triar també un altre títol per poder, doncs, bueno, expressar-nos, i era La Dona i la Moda, i també va ser molt xulo, perquè també, doncs, bueno, vam tenir molt diferents vessants, cada una amb la seva pròpia mirada i la seva pròpia versió. I aquest any, doncs, com que havíem enfocat el modernisme, i realment el modernisme encara arrastrem moltíssimes coses, sigui amb l'arquitectura, sigui amb la... tenim moltíssim de modernisme encara a les nostres vides quotidianes, doncs aquest any l'hem enfocat així. Però perquè l'any passat vam fer aquest 5è aniversari enfocat en el modernisme. Tocarà començar a pensar ja en el tema per l'any que ve. Sí. Moltes gràcies, Teresa. Sí, que ho farem. Vull aprofitar per parlar també per últim amb la Pilar. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tu també tens una sèrie aquí davant, molt bonica, molt estètica, en blanc i negre. L'has centrat en l'arquitectura, en el teu cas? El tema és l'arquitectura, perquè és un tema que m'agrada personalment. I llavors vaig decidir, Antoni Gaudí és un, ja tothom el coneix. I l'altra foto, la de la masia de Can Freixas, de Terrassa, és perquè l'havia vista moltes vegades des de fora, la meva cosina viu a sobre, i mai havia entrat, i un dia vaig entrar i vaig, em vaig quedar paradíssima. És a dir, la que estem veient ara, concretament, és la... aquesta, la masia de Can Freixas, de Terrassa. Has escollit el blanc i negre per algun motiu? No, perquè trobo que el que és pedra així ens dona més, ens resulta més. A part de participar en aquesta exposició i en la que es fa anualment només com a dones, també participeu en altres de la fotogràfica, també amb homes? Sí, a la fotogràfica cada mes fem un concurs entre tots nosaltres i estaria, bueno, un jurat diferent i triar la millor foto. I d'això, i després amb els concursos particulars, de per exemple, Igualada, a Puig-reig, a Terrassa. Mantenim viva aquesta afició per la fotografia que teniu totes. Sí, ens entenem que ens atindrem molt. Moltes gràcies, Pilar. Moltes felicitats per l'exposició a totes. Gràcies. Una exposició que es diu Una mirada al modernisme, que ja no la podreu visitar, perquè just avui la desmunten, però per això us l'hem volgut transmetre a través de la pantalla. Doncs gràcies, Mireia, hem tingut aquesta oportunitat de veure aquestes fotografies i, a més, comentades, que això també doncs, et dona sempre més informació. Moltes gràcies, que vagi bé. Hem començat aquest programa avui a Capellades per parlar d'aquesta exposició fotogràfica. Després tornarem a la noia per parlar amb una igualadina, amb l'Anna Noguera, 8ª del món de triatló de llarga distància, però no seran en el moment de l'entrevista. Però això serà després del sumari, que us avancem el que passarà avui al programa. Atenció a tots els aficionats a les plantes i a la jardineria, perquè d'aquí uns minuts serem al Garden d'en Pans per conèixer quines són les plantes que podem posar als jardins de casa nostra en aquesta situació de sequera, quines són les que necessiten menys aigua i quines són les preocupacions dels clients en aquesta època de sequera. D'aquí uns minuts us ho expliquem al torn de tarda. Bé, doncs la triatleta Anna Noguera ha quedat recentment 8ª al Campionat del Món de llarga distància. Celebra aquesta posició després d'un període previ que va ser complicat. En parlem amb ella mateixa. Anna, bona tarda i felicitats. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Això, com et sents després d'aquest triomf? Bueno, molt contenta. La veritat que sí que és una 8ª posició, però per mi al final és una mica una victòria personal. D'això, doncs, d'haver superat durant 2 anys que he tingut, bueno, bastants problemes mèdics, problemes a la cadera, que em van haver d'operar fins a 3 vegades,
I, bueno, doncs, amb molt d'esforç i, bueno, amb l'ajuda de molta gent i de molts professionals i de la família i amics, doncs, he aconseguit poder tornar a tenir-ho i, a més, tornar a fer el que més m'agrada i, a sobre, pues, tornar a estar entre les millors del món. Vull dir que, uf, no m'ho pensava i se'm posa la pell de gallina de pensar-ho. Això, el 2021 va ser aquest any complicat, aquest anus horribilis, el més difícil de la teva vida, havies dit. Després d'haver passat aquestes... com recordes ara, amb el pas del temps, i després d'haver-te recuperat, com hem pogut veure amb aquests resultats? Bueno, vull dir, des de la pandèmia que vaig començar a tenir problemes, vaig començar a tenir molts dolors a la cadera, vam tardar bastant en poder-ho... en poder tenir un diagnòstic i a partir de 2021 doncs, em van fer dues operacions que van suposar estar bueno, dos mesos amb crosses, després pues, tornar a començar a caminar, tornar després al cap de temps tornar a córrer, després vam fer l'altra cadera, o sigui, però vam fer l'esquerra i després vam fer la dreta amb mig any de diferència i el mateix procés. I després al cap d'un any em van treure com tots, bueno, portava claus a dins de la cadera i me'ls van treure aquest novembre passat. I, bueno, vull dir, una recuperació molt dura. Bé, Anna... hospitalària i també molta ajuda, la veritat, de molts familiars, molts amics i molta gent. Això, t'hem perdut un moment, es deies que havia estat una recuperació molt dura. Sí, la veritat és que, bueno, molt de temps ha sigut, perquè han sigut gairebé 2 anys, han sigut 2 operacions, primer a l'esquerra, que va suposar doncs, unes fractures a la pelvis i, bueno, em van posar uns claus dins de la pelvis, 2 mesos pràcticament amb crosses, després a partir d'aquí tornar a caminar, tornar a fer vida normal i després tornar a introduir l'esport. I bueno, una vegada ho vaig tenir, llavors ens vam tornar a tot el procés amb l'altra cadera. I bueno, va ser també igual, doncs mig any potser de recuperació per tornar a tenir com una vida ja normal i després introduir un altre cop l'esport. I al cap d'un any sencer vam poder treure, doncs portava al final 6 claus a la cadera i els vam poder treure el novembre passat. I bueno, al final doncs, han sigut molt de temps, mal, i bueno, molts... Bé, doncs, Anna, t'hem perdut un altre moment, no sé si... Sí, i bueno, ja per acabar, quins això, propers objectius que t'has marcat molt breument? Doncs ara tinc una cursa internacional al País Basc, que és Zarauz Triatlón. I després faré també l'Ironman 70.3 d'Andorra, que és una prova puntuable també pel circuit internacional i és una prova classificatòria també pel campionat del món de la marca d'Ironman, de la franquícia. I bueno, a veure si aconsegueixo posar aquesta plaça per aquest mundial també. Doncs esperem que sí, enhorabona de nou per aquesta posició al campionat mundial de llarga distància i molta sort en les properes fites que t'has marcat. Moltes gràcies. Bé, doncs el que farem ara és parlar d'una altra qüestió. Els explicàvem, ens traslladem a Osona ara, concretament a la Biblioteca La Cooperativa de Centelles, perquè avui comença una setmana d'activitats per commemorar un quart de segle d'aquest equipament. Allà hi tenim l'Eudald Puig. Eudald, bona tarda. No sé quina és la programació prevista per commemorar aquests 25 anys. Hola, Guillem, bona tarda. Doncs mira, Guillem, com bé dius, estem aquí a la Biblioteca de la Cooperativa de Centelles, a la tercera planta. De les activitats que preparen per aquests 25 anys, potser te'n explicarà millor la Roser, que és la directora d'aquesta biblioteca. Roser, bona tarda. Hola, bona tarda. Quines activitats organitzeu per aquests 25 anys de la biblioteca? Doncs mira, aquesta tarda hem fet Hora del Conte per Nadons i una sessió d'aquest nou projecte que comencem de videojocs, que es diu Ficció en Joc, que ara us explicarà la meva companya. I demà jugarem a un joc de taula, el joc de taula Ex Libris, aquí a l'Espai Juvenil. El dia 17 fem una xerrada sobre videojocs dirigida a adults per saber com acompanyar els nostres infants i joves
en aquest tema, una hora del conte de més 3 anys i una xerrada sobre el nou model de biblioteca el divendres. I dissabte al dematí farem un vermut musical aquí fora al carrer si el temps ens ho permet. Déu-n'hi-do, Roser, veig bastantes activitats. La gent s'ha d'apuntar en alguna... Hi ha inscripció? La gent s'hi ha d'apuntar? Mira, les que hem fet aquesta tarda s'havia de fer inscripció i la de demà, la del joc de taula de demà, si la gent es vol inscriure, millor, perquè és un joc. Hi ha 4 places i es poden, i si no hi caiguessin, pel que sigui, hi hagués molta demanda, llavors faríem properes sessions. Per inscriure-s'hi, com ho haurien de fer? Doncs mira, s'ha de fer a través del nostre correu electrònic a la bústia general, que és b.centellaslc@diva.cat. I per vosaltres què significa arribar als 25 anys de la biblioteca a la cooperativa? Què significa per Centelles i la biblioteca? Home, doncs bueno, estem de celebració, no? Perquè un equipament cultural com una biblioteca doncs, que està en constant creixement, doncs sempre celebrar un aniversari és una alegria per tots, pel municipi, per nosaltres i res, i encara en el futur amb les mateixes ganes sempre. Doncs Roser, merci. Anem a parlar ara amb l'Ester, que ha sigut la dinamitzadora d'aquesta activitat que han fet ara a la tarda. Ester, bona tarda. Hola, bona tarda. Quina ha sigut l'activitat que heu fet ara a la tarda? Ha sigut Townscaper, com us ha dit Roser, és un joc, no sé si es podrà captar en pantalla. És un videojoc en el que es tracta d'anar creant illetes, pisos, cases, el que es vulgui. El que s'ha volgut fer és que creessin l'entorn de la biblioteca, de la seva biblioteca ideal. I en aquesta biblioteca ideal si han sortit propostes xules, ha sigut... Xulíssimes. Tenim uns artistes que... Bé. Ja ha tingut força seguiment aquesta activitat, ja han hagut bastant de canalla? Sí, hi ha hagut 2 sessions i a la primera s'hi ha apuntat bastant jovent, a la segona menys. Les 2 sessions han sigut de la mateixa activitat, entenc. Eh? Townscaper, sí. No sé si la Roser, aquestes propostes que han fet de la biblioteca, no sé si ens en quedaríem alguna. Ah, segur que de totes poden treure bones idees. Sí, segur que sí. Doncs, Ester, aquestes activitats que em comentaves, així digitals, més interactives, agrada a la canalla? Els hi agrada? O... El que passa és que encara no ho coneixen, no entenen com pot ser que en una biblioteca es facin videojocs. I com ho podrien fer per fer aquestes activitats més digitals? Inscriure's. Sí, però perquè quedessin més, perquè els arribés a la canalla i que fessin més activitats digitals aquí a la biblioteca. Sí, els avisem, publiquem les activitats, els webs, l'Instagram que tenen per joves, ho difonem a tot arreu, però els costa entendre que això, que una bibliotecària jugui a videojocs amb ells. I... Però bueno, és un projecte que no és només simplement jugar a videojocs, sinó també parlar sobre els videojocs, veure què hi ha darrere dels videojocs. No és només jugar per jugar, sinó que és jugar però en un sentit. I s'ho passen molt bé. Comencen veient-ho estrany, però s'ho passen molt bé. Doncs molt bé, gràcies, Ester. Guillem, ja veus tot l'ambient que hi ha aquí a la cooperativa de Centelles celebrant aquests 25 anys amb tota aquesta mà d'activitats que es fa des d'avui fins s'allargarà uns quants dies. Si vols vindre, doncs ja ho saps. Doncs gràcies, m'ho apunto, esperem aquí i jugarem amb el joc aquest de crear espais, entorns de la biblioteca, a veure què. Moltes gràcies, Eudald, ja veieu, els equipaments, tot evoluciona, segurament fa 25 anys quan van obrir aquest equipament no s'imaginaven doncs, que hi acabarien fent precisament videojocs en un espai així. Canviem totalment de tema, ens anem ara a parlar de mobilitat, perquè s'ha presentat un projecte de tren tram que està estudiant la Generalitat, que podria fer arribar aquest servei a Berga, un servei de tren des de Sallent. Us ho expliquem en aquest reportatge. El desembre, la Generalitat va aprovar l'adjudicació de l'estudi que va des de Sallent, o sigui, des de Manresa a Sallent, de Manresa a Súria, i llavors la sorpresa va ser que van fer la llarga del perllongament fins a Berga. Llavors ja han fet alguna exposició online i el que volem fer és donar a conèixer el projecte i bueno, per empaitar una mica perquè sigui efectiu, no? O sigui, per això hem format la plataforma, fer recolzament a la proposta. O sigui, al final això és un tema que tant de manera mediambiental, o sigui, el medi ambient, de temes socials, hi ha una escletxa territorial, o sigui, per tot això
tothom que tingui, disculpeu potser, no, però que tothom que tingui una mica de seny ha de recolzar aquesta proposta. O sigui, això avui per avui és evident, i més aquí al Berguedà, no, que estem, o sigui, és una mica... Tenim les comunicacions bastant deixades. Busquem suport dels ens socials, busquem suport de la gent cívica, i al final el que hem de fer és això, no? el fer impuls i donar a conèixer. Quanta més gent conegui els beneficis, doncs hi haurà més gent que es vulgui sumar, i alhora, doncs, al final és una massa crítica, no?, el que hem de fer. Si hi ha millors estructures, i si hi ha una millor connexió, doncs a nivell socioeconòmic, el que són les desigualtats, doncs es disminueixen molt. Hi ha estudis, no, que recolzen la disminució a nivell d'emissions de CO2. Llavors, després també cuidem una mica tot el patrimoni, no, que hi ha les vies fèrries aquestes de mercaderies, que si les donem l'ús que han de tenir, doncs al final també estem cuidant el patrimoni. És evident, tal com dieu, doncs realment fa uns mesos vam tenir coneixement que la Generalitat estava començant a elaborar aquest estudi, no?, per desenvolupar tot el que fa el tren cap al Bages en principi. Llavors vam descobrir, no?, que estàvem parlant de que el Berguedà també estava inclòs dintre aquest projecte. Per tant, nosaltres estem molt amatents del que ens digui l'administració. Però paral·lelament ha sortit aquesta plataforma, que ja fa un temps que hi treballen altres sectors de Catalunya, que tenen molt interès, doncs, això, empaitar, a pressionar, no?, perquè les coses no es quedin amb estudis i que realment, doncs, es porten a la pràctica. Quan l'Abel i la mateixa entitat, doncs, ens va fer avinent, doncs, que tenien aquesta presentació, com no podia ser d'una altra manera, nosaltres ens hi vam sumar, perquè realment som coneixedors de que el tren al Berguedà pot ser un motor econòmic molt important, i que, bé, tenim els mateixos drets que altres comarques a tenir el tren i que pugui, doncs, arribar a aquest mitjà de transport, sobretot tenint en compte, doncs, el que fa referència a eficiència i demés, i desenvolupament econòmic. Aquesta comarca, el tren no li ve de nou. Al segle XX, amb els mitjans pitjors i més costosos que hi havia, estàvem més ben comunicats que en l'actualitat. Joan Carles comentava ara el tema d'un article que vaig publicar que parlava de l'escletxa territorial. I jo, qualsevol iniciativa, qualsevol vinculació o acció que vagi en detriment d'aquesta escletxa, doncs, com a, que en aquest cas, conseller de Mobilitat, doncs, i per això, doncs, amb el president vam acordar ser-hi al seu costat, perquè aquest projecte va a lluitar justament contra això. Aquest projecte, si es desenvolupa, serà un abans i un després, el que serà, doncs, el Berguedà al món. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest matí el presumpte autor de la mort d'una dona a Manresa, i per aquest motiu el col·lectiu Acció Lila ha convocat per d'aquí uns minuts, per les 8 del vespre, una concentració de rebuig a Manresa. La Laia ja és en el punt on es farà la concentració d'aquí a uns minuts. Laia, bona tarda. Què es coneix d'aquest cas? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, com bé deies, som a la plaça Major, on està previst que a les 8 comenci aquesta concentració. I com bé deies, aquest matí els Mossos d'Esquadra han detingut el presumpte autor de la mort d'una dona a Manresa. Els fets van passar el dia 6 de maig, fa tot just una setmana, i van passar al carrer Gaudí, prop del centre de Manresa. La víctima tenia 31 anys i estava embarassada. El detingut era la parella de la víctima, i feia poc que la parella s'havia instal·lat aquí, a la capital del Bages. Feia poc temps que vivien a Manresa. I no consten denúncies prèvies entre la parella abans dels fets. El detingut, el que sabem, és que haurà de passar a disposició judicial en les properes hores, i que la investigació continua oberta i que el jutge ha decretat secret de sumari. A les mostres de rebuig, això a la detenció s'ha fet aquest matí, com deies, però les mostres de rebuig per aquest crim masclista no s'han fet esperar, de fet.
Doncs sí, Guillem, de fet, fa poques hores el col·lectiu Acció Lila, el col·lectiu feminista d'aquí de la ciutat de Manresa, ha convocat aquesta concentració que tindrà lloc aquí a la plaça Major a les 8 del vespre. El que no sabem encara és si serà una manifestació que es quedarà només aquí a la plaça Major o recorrerà alguns carrers de la ciutat. De fet, el col·lectiu mai avança quin serà el recorregut de les manifestacions i, per tant, haurem d'esperar a les 8 del vespre a saber què és el que passa. I, a més, l'Ajuntament de Manresa ha decretat 3 dies de dol a la ciutat. De fet, com pots veure darrere meu, aquí tenim la façana de l'Ajuntament de Manresa i les banderes ja unegen a mig pal en senyal de dol. Ho faran durant els propers 3 dies. I, a més, en els actes oficials que tinguin lloc a la ciutat durant els propers 3 dies, es guardarà un minut de silenci i en tots ells es tindrà també unes paraules de record per la víctima. I demà, a les 12 del migdia, aquí a la plaça Major, just davant de l'Ajuntament, s'ha convocat un minut de silenci que tindrà lloc, com dèiem, a les 12 del migdia i està previst que hi assisteixi la consellera d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, Tània Verge. Hem de recordar que en el que portem d'any ja han mort 3 dones en crims masclistes i la víctima de Manresa, la dona de 31 anys, és la quarta víctima d'aquest any. Doncs gràcies, Laia, per explicar-nos com està el cas ara mateix aquí a la plaça on d'aquí uns minuts es farà aquesta concentració, d'aquí poc més de mitja hora, que segurament anirà arribant gent, però encara falta una estona. Gràcies, gràcies, Laia. El que fem ara nosaltres és arribem al final del programa. Demà tindrem més qüestions al programa. Què farem, per exemple? Doncs parlarem del musical El despertar de la primavera, que es farà al Berguedà. També coneixerem Lilian, un igualadí que s'ha convertit a l'islam, i també parlarem, entre d'altres, del festival Espurnes Barroques, que es fa a Riner, al Solsonès. Això serà, però, demà, a partir de les 7 de la tarda, com sempre, aquí, al torn de tarda, farem un recorregut pels diferents municipis de la Catalunya Central. Que vagi bé. Fins demà.